Microcultura és una explosió de sensacions. El nostre concepte són 15 minuts, 15 persones, i que els tinguis ben a prop. És a dir, ostres, quan tens un actor a un metre de tu, no hi ha res que et pugui donar això. Els pots olorar, pots veure la suor, vull dir, les respiracions, és... Sí, o sigui, és una experiència molt diferent al que és el teatre convencional. Danzare e giocare. Se puede ser appassionata, indipendente, libre, intensa nel siglo XXI. Fue bonito tener la gente así tan cerca, sobre todo por la pieza, que es muy íntima. Y entonces, como invitar a gente en alguna manera en tu espacio, en tu mundo, en tu lugar. Entens molt més que quan estàs fent música estàs establint una relació amb el públic i amb l'intèrpret, no? I llocs com aquest et permeten viure aquesta relació de veritat, no? Que en un lloc molt més gran tot és com una mica més fred.